El 22 de desembre, sinònim d'il·lusió, esperança i somnis per a milers de persones que juguen un o més nombres de la loteria de Nadal. A Badanotis hem sortit uns dies abans per comprovar com senten els badalonins i badalonines aquest dia. Al carrer ens trobem els més escèptics. No hi crec massa, la veritat, no. Els somniadors. Viatjar que ens agrada molt, Sí. Els que aposten fort. Comprado del 1 al 9. I d'altres que tenen un número de la sort. Venía por el 5, lo que pasa que me he llevado el... ¿Cuál me he llevado? El 2 me he llevado, porque me parece que en casa no tengo el 2, y entonces he venido para lo de la Navidad, para ver si me toca. A l'administració de loteries número 23 de Badalona, l'administració de la Plana, tot està preparat per aquest dia. Les vendes no han sofert cap canvi. D'aquest any, doncs, més o menys com la de l'any passat. Sí. A aquesta administració, els compradors, a més, aposten any rere any per un número determinat. Pues aquí ens venen molt pel 13, que ja està esgotat de fa temps. I especials tots. Tenim alguns números abonats que molts cada any els venen a buscar, que no en compren tot l'any, però per Nadal sí. I si toqués a Badalona, què faries amb els diners? A la ciutat hi ha desitjos de tot tipus. Un décimo de Lorca, de Murcia, que me lo ha traído mi hermano, y si toca he prometido que daré un buen donativo para los de allá del pueblo. I quan toqui diré que faré, mientras no porque es falluto. No. Andaré un poco a mi país y me taparé de deudas. Primero que haría si me tocara la lotería era llevar a mi marido a Estados Unidos para ver si lo puedo conseguir curarlo. Eso es lo que quería. I és que la il·lusió i l'esperança mai se perd. Esperem que sí, que tinguem sort aquest any. Sí. Des de Badanotis us desitgem molt bona sort.